com ja ha explicat el regidor, doncs són l'adequació tarifària, per tant estem d'acord amb les dues modificacions i no tenim cap objecció. En primer lloc, nosaltres voldríem agrair a les veïnes i als veïns del barri del Castellet de Sant Quirze la feina que s'ha fet durant aquests darrers 5-6 anys de debats, de consultes, de reunions i sempre buscant els màxims consensos entre totes les parts. Tot i que som coneixedors que el consens no ha estat al 100%, dels propietaris i veïns, el nostre grup vol fer un vot de confiança i donarem suport en aquest conveni, tot i que seguirem pendents de les demandes que ens han fet arribar els veïns i les veïnes, com podria ser el de la xarxa de transport urbà. En segon lloc, també voldríem felicitar per la implicació que han tingut a l'hora de treballar i donar sortida en la millora d'infraestructures del barri del Castellet, fet que també revertirà en la millora de tot el nostre poble. Que Sant Quirze l'hem de fer entre tots i totes, per tal que visquem en un poble molt més net, molt més segur i amb major qualitat de vida.